La màquina de les holografies. ¡Ey, Novita! ¡Espera, no fuges! ¡Esta bolsa no te va a parar, Novita! ¡Espera, Novita! ¡Ostres, ja ha tornat a escapolir-se! No l'hem atrapat! Novita, eres un covard i lluita com un home! Això, va, ix! Tindran barra, em diuen a mi covard i ells en són 2 contra 1. No pensa eixir fins que no se'n vagin. Sort que m'he escapat. Benvingut, Novita. Passa alguna cosa? Escolta, Novita, quan et veig t'esclafaré com si fores una formiga! Això! Ja ho entenc. Doraemon, ajuda'm, per favor. No tens algun artilugi per a poder guanyar esa parella de bèsties? Mira, Novita, jo comprenc la teua situació, de veres que sí, però per què no intentes per una vegada solucionar-ho tu mateix abans de demanar-me-ho a mi? Sí, però com? Per exemple, podries fer exercici físic per enfortir-te i anar més en compte amb les coses per evitar que es burlen de tu? Per molt que ho intenti, ara ja és massa tard. Ai, eres un mal amic, Doraemon, no Està bé, t'ajudaré, la màquina de les holografies! De les holografies? Sí, segur que has sentit parlar de l'holografia. A veure, tots els objectes tenen 3 dimensions i, per tant, ja saps com continua la història, no? No ho sé. Ai! El que vull dir és que si este raig de llum et toca, et convertiràs en una imatge que ningú podrà tocar encara que siga visible. De veres? Deixeu-meu, vinga. No vull. Per què no? Perquè si te'l deixe, abusaràs d'ell. Clar que no, home, només el vull un momentet. Et conec molt bé i segur que l'utilitzes per a fer alguna barrabassada. No, et promet que l'usaré amb coneixement. Per favor, deixa'm. Ai, ja m'ha convençut una altra volta. No hauria de ser tan consentidor, però... Vinga, Doraemon, afanyat. Ja va, no et mogues, Escolta, jo no n'he res, No patisques. Vinga, ja està. Aguanta així un poquet més. Ara, ja està. No? Però mira, jo estic igual que abans, ja estàs segur que ara ja no pot tocar-me ningú? Però què fas, Doraemon? Espera, no ho passes. I ara veuràs. Perdona si t'he espantat, Novita, però ja has vist què ha passat. No et poden tocar. Sí, encara que m'has pegat uns quants cols, no he notat res de res. Que bé, ara ja no pot passar-me res. Visca! Hola. Escolta, Doraemon, no puc eixir de l'habitació. I per què no travesses la porta? No és veritat. És increïble! Que divertit! Ai, quin esglai! Sempre igual, no sé si arribarem a fi de mes. Hola, mare, me'n vaig al carrer a jugar, d'acord? Tu no te'n vas a... Eixa no era la veu de... T'he dit que no facis barrabassades amb els meus artilugis. Perdona, fins després! Ai, no sé si he fet bé ensenyant-li eixe aparell. Puc travessar les parets. Bon dia, senyor. Pot passar, senyora? Ei, gegant, podríem telefonar-li i dir-li que vinguera, no? Parlar per telèfon és un rotllo. Quan vinga l'agarrarem i el farem a trossos. Però, gegant, haurem d'esperar molt de temps fins que torni per ací, no? Tranquils, xicos, no haureu d'esperar-me. Novita, quan t'agarrem... T'unflarem els morros! Què ha passat, Suneo? Heu entropessat, xicots, Ostres! Que no s'escape! No tens cap possibilitat. Pensa enviar-te a la lluna. Fins després, xicots! Espera!
que satisfet que em sent ara. Nobita, espera! Oh. Ara que ja t'has venjat d'ells, anul·laré l'efecte de l'holografia. No! Nobita! Espera! Estate quiet! Espera'm! No, vull quedar-me així per a sempre. No vull tornar a ser com abans. Ai! Ostres, Nobita, sempre igual. Clar, ara ho entenc tot. Ah! Gat panxut! Tu i els trastos de la teua butxaca. Ara veuràs! Ja sé. Aniré a veure què fan els altres. A continuació, definiu les paraules següents. Ai, hola, Mitjana, t'has fet ara els deures? Ai, no puc aprendre-me-ho tot de memòria. Però, Nobita, Fins després. Mira totes les floretes, com brillen a la... Hola, Shizuka, com estàs? Ves-te'n, Nobita! Tranquil·la, no t'enfades, dona, que ja me'n vaig. Adéu. Hola. Escolta, passa la pàgina que eixa ja l'he llegida, vols? Hola, estàs berenant? Una pinta més bona, no? Tranquil, que no pense furtar-te-ho. Si anara a una pastisseria, podria menjar-me tots els pastissets que volguera, però com que sóc un bon xiquet, aniré a casa a berenar, sí. Hola, Nobita! Pareix que estigues molt content, Vols vindre amb nosaltres un moment? Oh, hola, xicots, què voleu? Què vos passa? Aneu en compte que avui no sóc el mateix de sempre. Ah, no, i en que has canviat, eh? És que pot fer això, veritat? Però per què? Has sentit soneo? Pregunta per què. Et pareix estrany? Nobita, espera, no fugis! Nobita, vine, Ara veuràs! Oye, Nobita! Què et pareix si descansem un poquet? Què ha passat? No entenc res. Nobita! Escolta, Nobita! Ai, Doraemon, m'ha explicat què ha passat amb Gegant i Suneo. Ho lamento molt, Gegant m'ha obligat a usar això, i clar. Què? No, això no pot ser. Ai, mare meva, estic perdut! Ai, Nobita! Ai! Nobita! Espera, Nobita! Doraemon, auxili! Jo et salvaré! Veniu a ser, vinga, vos espere! Gegant, Suneo, Ai, m'han deixat fet pols. Ai, escolta, Doraemon, moltes gràcies per salvar-me. Que content que estic. Per fi he pogut donar-los un bon escarment. Després de la correguda m'ha entrat una gana. Doraemon, encara queden creïlles fregides. Ai, vols dir estes? Dóna'm unes poquetes. Ten. Gràcies. Ai, no puc, Doraemon. Ajuda'm a menjar-me-les. D'acord. Ostres, no puc menjar. Tu eres una imatge i les imatges no poden ni menjar ni beure, no ho sabies? Tornem al meu estat natural. Ai, però no m'havies dit que volies quedar-te així per a sempre. Va, per favor, Doraemon, lleva'm l'efecte de l'holograma, era una broma. Lamento dir-te que la màquina s'ha trencat. I tardaré com a mínim un parell de dies en arreglar-la, ho lamentem. No pot ser. Lleva-meu, per favor. Nobita, Doraemon, el sopar està en taula.
quina fam que tinc! D'acord, està bé, no tindré més remei que passar-me tota la nit arreglant-la.